Hola, bones, sóc la Sònia Papell Caimón, sóc filla de Bellpuig, a l'Urgell, però per la meva feina de meteoròloga a la televisió fa anys que visc a prop de Barcelona. Ara bé, us he de confessar que sóc una enamorada de la meva terra i amb la meva família baixem gairebé tots els caps de setmana que podem. A més, hi tenim bona part de la família també i molt bons amics. I us he de dir que gaudim de l'Urgell durant tot l'any i en cada estació. Mireu, per exemple, a l'hivern ens agrada descobrir les formes que s'amaguen darrere la boira, abrigar-nos de valent i patir el fred de debò. A la primavera ens agrada passejar entremig de la verdor dels camps sembrats. A l'estiu, tot i la intensa calor però seca, ens agrada refrescar-nos amb aquelles fruites que donen als nostres arbres fruiters, les peres, les pomes tan bones, i a més refrescar-nos al capvespre després de les tempestes típiques d'aquelles tardes estiuenques que fan que puguem dormir a cor que vols i fins i tot amb un llençol. I com no, ens agrada la tardor, gaudir passejant, fent excursions, descobrint racons i raconets de l'Urgell, fent-ne fotografies que després ens emportem a casa i en podem gaudir de la nostra terra durant cada dia de l'any i, sobretot, acabar un dia de tardor contemplant la llum de la posta de sol a ponent.